preocupa és saber l'horari que tindran els nostres alumnes. Ací teniu una mostra. Els alumnes que vagin a casa a dinar a les 2 poden tornar a les 3:30 a les extraescolars. Si t'has quedat al menjador, pots anar-te'n quan acabes o quedar-te a les extraescolars. Per als alumnes que es queden al col·le de 3:30 a 5, es realitzaran diferents activitats i tallers. Aquestes són les activitats que pots trobar al CEI pel Castell per les vesprades. T'ho passaràs molt bé. Per a més informació, acudeix a la reunió que farem el dijous 12 d'abril al Centre Nou, a les 7 de la vesprada. T'esperem!